Moltes gràcies, president. Em sumo a l'enhorabona i a la benvinguda, consellera, a vostè i a tot l'equip. Vostè s'ha definit com un advocat de xiruc, ha dit, de trinxera. Jo vull destacar que vostè coneix, efectivament, és una advocada, una jurista de trinxera, però que vostè també ha estat portaveu de Justícia al Congrés dels Diputats. Va deixar petjada, a més, fent aprovar l'anomenada com a llei Ciuró, que va millorar la regulació dels desnonaments. Per tant, vostè coneix molt bé el món de la justícia, tant des de la infanteria com des de l'òptica regulatòria. I, per tant, des del nostre grup estem, com no podia ser d'una altra manera, molt contents de la seva valentia, la seva capacitat de treball i convençuts de que farà una gran feina, malgrat, ho hem vist avui ja, primer tastet, totes les dificultats. Un departament difícil, perquè vostè té un departament amb una gran càrrega política que està sovint al centre de l'huracà, però que l'ha de gestionar amb escassíssims recursos econòmics, amb mancades competències legislatives, molt residuals, i a sobre, en aquests moments, en uns moments d'una excepcionalitat democràtica preocupant. Sense recursos econòmics, per tant, la recolzarem amb la reclamació de les taxes judicials, amb els pocs recursos que tenim, Déu-n'hi-do, tota amb la històric del Departament de Justícia des de la restauració de la Generalitat, la feina que s'ha aconseguit fer i la d'edificis judicials que s'han pogut tirar endavant malgrat aquest dèficit del seu departament, els 20.000 milions que ens manquen a Catalunya cada any. Com deia, amb una gran dificultat també per la manca de competències legislatives plenes. Tenim competències legislatives i les hem aprofitat molt bé en algunes matèries, com amb el desenvolupament del dret civil, algun dels projectes que vostè vol impulsar, com el de la memòria històrica. Es tracta d'aprofitar al màxim les competències legislatives reduïdes que tenim, però celebro que segueixi la línia d'altres consellers també de valentia i enginy per poder aprofitar les escasses competències, els escassos recursos que tenim. Per exemple, en matèria de segona oportunitat que vostè ha citat, vull destacar que hi ha el conseller Mundó primer i després ho va continuar la consellera Capella, va crear un grup de treball per intentar treure el màxim fruit possible amb la regulació que ens ve donada d'Espanya i amb els recursos que són poquíssims, i s'ha aconseguit molt millorar el protocol d'actuació en aquesta matèria de la segona oportunitat i fer una feina pedagògica. O si ens remuntem més enrere, en època de la consellera de Gispert, per exemple, es va fer un programa per ajudar els opositors en vocació d'opositor judicial catalans perquè no tinguessin que posar-se en mans de jutges i fiscals que normalment ho cobren amb efectiu i de forma opaca fiscalment, per poder preparar les oposicions i crear vocacions judicials de Catalunya. Però celebro especialment la seva valentia en matèria de l'excepcionalitat democràtica que ens afecta. Seria injust, coincideixo amb algunes intervencions que ens han fet des de les bancades dels grups parlamentaris del Sud, seria injust posar-ho tot al mateix sac. A Catalunya hi ha més de 800 jutges i magistrats i la majoria d'ells fan una feina impecable amb una gran carestia de recursos. Vull recordar i destacar que si, per exemple, s'ha aconseguit grans avanços en la matèria de protecció dels consumidors en contractes bancaris, ha estat gràcies a que molts jutges i magistrats catalans especialment, o operants a Catalunya, han plantejat qüestions prejudicials al Tribunal de Justícia de la Unió Europea. Però és evident que estem en una situació d'excepció democràtica i que en moltes ocasions, quan la justícia afecta a qüestions de caràcter polític, s'utilitza no com un mecanisme per solucionar conflictes, que és pel que hauria de servir, sinó com una eina per reprimir la dissidència. I contra això hem de lluitar alt i clar. Hem de lluitar alt i clar i en aquest sentit celebro molt la iniciativa que avui ens ha exposat de crear un observatori del sistema judicial, em sembla que li he dit d'afers legals i drets humans. Crec que serà una bona eina per denunciar dues coses, denunciar les ineficiències del sistema, perquè malauradament per culpa de la regulació el sistema és ineficient i tampoc tenim recursos nosaltres per poder-ho millorar, i per denunciar també l'ús esbiaixat de la justícia, tant a nivell legislatiu, vostè ja ha fet referència als informes Greco o tots els informes del CPEG, com a nivell d'actuacions concretes que no respecten els drets fonamentals. No serà fàcil, veient alguna de les intervencions de les bancades del Sud, anem bé, cavalquem, per tant, endavant, i ànim, valentia,
coratge, enginy i ens tindrà al seu costat. Moltes gràcies, consellera.